El Ripoll mantindrà el liderat del grup 27 de quarta una setmana més gràcies a la victòria per 5-0 contra l'Abadesenc B en el derbi de la segona volta disputat al municipal. Tot i anar molt curt de jugadors, els locals van imposar-se amb claredat als santjoanins i a la mitja part el marcador ja era de 3-0 per als de David Zurita. Gainza va rematar un córner al primer pal, avançant-se a la defensa per marcar l'1-0 només de començar al minut 2 de partit. Al quart d'hora de joc, penal assenyalat pel col·legiat sobre Flores. Hussam va veure la targeta groga. Alaminos va ser l'encarregat de llançar la pena màxima, però Ignasi va treure una gran mà i va desviar el xut a córner. En aquest córner, Gainza va anotar el segon gol local per alegria de tots els seus companys. Oportunitats des de la distància de la Badesenc B, així com del Ripoll de falta, i també una gran rematada de Flores que va impactar el travesser. El 37 de partit, gol de Rubalcaba, aprofitant una pilota penjada dins de l'àrea. El partit es va escalfar per moments, havent de reunir l'àrbitre als dos entrenadors. El col·legiat va expulsar un jugador de la Badesenc B a la primera part. Per veure el millor gol de la tarda, però, es va haver d'esperar a la segona part. Minut 5 i golaç de falta d'Ivan Díaz, que tot el públic assistent al camp va poder gaudir. El maig es va aturar diverses vegades, Lluís Ibáñez va ser expulsat i fins al 73 José Flores no va anotar el definitiu 5-0. Més ocasions per a uns i altres fins al final. Hem jugat molt bé, molt vertical, diguéssim, el toc és ràpid i hem creat moltes ocasions a raons de que a la primera part hem anat a 3-0 que podíem anar-hi 5. I després a la segona part, entre el parón que ha hagut amb el tema de l'àrbitre i una cosa i una altra, doncs, ha confusat una miqueta més entrar-hi el partit. Però bueno, lo important que avui jugàvem amb moltes baixes i els nanos han donat la cara i bueno, estic super orgullós dels nanos. Els dos corners que han acabat amb gol, bueno, allà podríem dir que ens han matat allà. I després, bueno, amb el tercer ja la cosa es complica, fem algun canvi a segona part per intentar apretar una mica, però de seguida arriba el quart i res. Els pròxims partits de Ripoll i Abadesenc són contra el Cellera i l'Atlètic Olot.